Bon dia, colla! M'heu demanat la diferència entre els verbs ser o ésser i estar. Bé, la clau està en la puntualitat del verb ser. Ell és a Barcelona, ell puntualment és allà, en aquest moment, o per un període curt de temps. Quan nosaltres diem ell està a Ontinyent, estem dient no que hi ha anat una estona, sinó que habitualment és allà. Per exemple, té la feina a Ontinyent on treballa de metge. Si hagués anat una estona, diríem ell és a Ontinyent, puntualment, poca estona, està molta. El verb estar també indica estats. Ell està cansat, ell està avorrit. Mentre que el verb ser, qualitats permanents. Ell és alegre. No ho serà sempre, però habitualment sí que ho és. I com a qualitat permanent, diem això. Ell és metge. Ell és arquitecte. Ell és una qualitat que la té sempre o que l'exerceix sempre. En el sentit de viure o residir, fem servir el verb pronominal estar-se. Ell viu a la Vila Joiosa. Ell s'està a la Vila Joiosa, on té la seva residència.